Enguany, les reserves d'aigua de Mallorca no arriben als nivells de l'any passat, però sí que ha millorat l'aprofitament d'aquest bé tan preciat. Més de 40 pobles de l'illa han fet estudis per detectar pèrdues d'aigua i fer les obres per evitar-les. En un any, a Balears s'extreuen 130 milions de metres cúbics d'aigua per al consum humà, però només se n'aprofiten 96. Aquesta diferència es deu a comptadors que no funcionen o compten menys del que pertoca, a connexions irregulars a la xarxa i a les fuites que es produeixen pel mal estat de les canonades. Amb tota l'aigua que no es comptabilitza en un any a l'arxipèlag, es podria omplir 5 vegades el Gorg Blau. No és una pèrdua com a tal d'aigua de la illa, sinó que és una pèrdua d'energia perquè estàs bombejant una aigua, estàs gastant energia per treure-la d'un pou, per distribuir-la i després se'n torna a l'aqüífer i la tens que tornar a agafar una mica més avall. No és que se perdi del tot. Si estàs a la vora de la costa, sí, perquè llavors aquesta aigua se'n va a la mà i ja no la recuperes, més que amb una dessaladora. La Conselleria de Medi Ambient i el Consell han invertit més de 2 milions d'euros perquè una quarantena de municipis de Mallorca poguessin estudiar i reparar les principals fuites que tenien. Segons Medi Ambient, actuant sobre les pèrdues s'aconsegueix una disponibilitat d'aigua més barata i més eficient que posant més recursos hídrics en circulació. Però cada poble té les seves peculiaritats. A Andratx i Sencelles disposen d'una bona xarxa de pluvials on se n'aprofita un percentatge molt alt. A Mancor, Sauva i Ariany, en canvi, només s'utilitza un 40% de l'aigua que s'extreu i el problema és que tenen un gran volum de petites fuites.